Skoda Horro Import Vehículos eléctricos, modelos Enia Enyaq Coupé, nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb. Escoda al completo. Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto, Chapa, Pintura y Mecánica Multimarca. Atendemos todas las compañías de seguro. Skoda Horro Import. Frente Dulcesol Skoda Horror Import patrocina el magazín diario de Telesafor. Una invitació a explorar la relació entre l'art i l'emoció humana a través dels ulls de l'Oi Àngel i la seva perspectiva. Això és el que es planteja aquesta exposició etèreo que ocupa la sala d'exposicions Collales de Gandia fins al 16 de juny. L'autor ens convida a viure el que va sentir i experimentar durant el moment de creació de cadascuna de les peces que formen aquesta exposició. Així és que visitem la sala Collales per a veure què ens trobem ací art, creació, i anem a fer-ho. Ja sabem que sempre s'agrada eh, mostrar-los les exposicions de la mà del propi autor. Així és que, així el tenim. Eloi Àngel, què tal? Bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, eh, primera exposició en la Collalas, no? Sí, correcte, la primera. Bueno, però tu ja estàs molt de temps, tens molta trajectòria no? en el món de, de l'art. Quan vaig començar en, en això de, en, com a artista? En veritat he pintat des de sempre, però des de 2010, una cosa així que va començar a ser un poc ja més, més sèrio. Vaig començar a donar-li un poc més, més d'eixida a tota aquesta creativitat. Bueno, anem a veure les obres que conformen aquesta exposició, recordem, fins al dia 16 de, de juny, però Eloi, eh, anem a s'acompanyar les obres per reflexions, així tenim la primera i trobar la llum a la foscor, a la meva pròpia ànima, a la meva pròpia veritat. Eh, què ens proposes en aquest primer tant de, de l'exposició? A veure, eh, en com he enfocat l'expo és com aquesta lluita per trobar-te a tu mateix, per treure l'ego de, de dins teua. Llavors, és molt, fàcil, fàcil sumir-se en, en l'ego de, de likes, de que a tota la gent li, li, agrada el que fas i tal, però després el quedes com, com un poc sol davant de tot. Doncs el que he intentat és lluitar això, trobar la meva pròpia veritat. Doncs aquesta expo tracta un poc molt, molt d'això un procés molt complicat i perillós per a, per a l'artista, molta falsetat, no?, estàs plantejant i cal tindre les coses molt clares. Sí, exacte, ja que tindre tot molt clar perquè és molt fàcil sumir-te en aquesta en aquesta falsa veritat dels likes, dels egos de... i al final el millor és fer el que t'agrada i que li agrada a qui li agrada eh, perquè en veritat jo no intento viure d'això jo el que intento és fer el que m'agrada. Mm. Eh, fantàstic. I si damunt agrada al públic, millor que millor. Estem veient obres que estan, eh, estan exposades per primera vegada o les ha recuperat que ja han vist la llum en altre moment? Eh, pràcticament el 80% d'aquesta exposició és tot obra nova. És tot obra primera vegada exposada, menys 3-4 obres, eh, tot és nou no s'ha estat mai exposta. En la vida submergit, la llum vaig buscar trobar i encara que el mar estigui a turbi, la meva ànima flota al voltant. La veritat és que aquesta pintura que veiem així crea un poc d'angoixa, no? Sí, exacte, exacte. El, el que he intentat és això. Eh, pensa que ha estat un procés de, de rebuscar molt i de, de buscar molt dins de mi, que hi ha hagut moments inclús que... M'ha sobrepassat. El, la gent que em segueix en i tal ha vist també el procés d'aixa de, de de angoixa. Eh, I en veritat, el, el que dic és això, que al final, si t'apares a pensar, mm, traus tot això de dins i, i la teva ànima és la que flota. És tu, en veritat, eres tu. Bueno, Anem avançant perquè al final es troba la veritat la real veritat i la felicitat al final, però encara estem en aquest procés eh, perquè aquests quadres eh, també s'inclouen en en aquest eh, procés de trobar la, la llum. Exacte, no? exacte, exacte. Sí, encara que semblen molt bonics, si el fixes, eh, al final sempre estàs dins d'una peixera. Ah. Encara que, que tu estigues disfrutant eh, o vegues un quadre molt bonic, estàs dins d'una peixera, no eres més que un simple peix els colors tenen alguna raó de ser o, o, tu, o tu improvises, el deixes dur, eh, no sé, en aquest cas, perquè veig un poc que sí. aquests tres estan en la mateixa, la mateixa sí. línia de, de Sí, més o menys, el, el que intente també és, al final, no, el que no he volgut és tampoc dramatitzar-ho tant. ¿saps? que no siga tampoc un agobio, que... Al, perquè si no és el que fa és... Mm, la, la no... Conseguisses l'efecte contrari. Exacte, i al final el que vull que és que la gent pugui intentar integrar-se en, en aquestes obres. Bueno, I més si sabem que hi ha un happy end sí, en, esta, sí, en esta exposició. Es tracta de, de disfrutar. Bueno, eh, si el meu company Paco gira, veurà darrere algo que t'identifica molt perquè jo crec que molta gent dirà Eloi Àngel, clar, moralista, eh, ¿Tú el consideres muralista de, de base? Sí, sí, de veritat que sí. Jo el que més disfrute és fer murals. Ese, ese tracte que tens amb la gent en el carrer és en veritat el que més ens plena. Al final treballar en un estudi, sí, està molt bé. No, no lluites contra la pluja, el fred, tens avieta fresqueta, tal. Però el, el sentir el que està vivint la gent en aquest moment, el que estàs pintant. Jo sempre dic que tu comences un mural però mai l'acabes conforme pensaves, perquè aplega la veïna del costat i ah, i tal, eh, que guai, pues em sembla tal persona que va sempre com a que t'aporten aquestes idees. Entonces, el... Està viva la creació que estàs fent. Exacte, exacte. M'agrada molt més pintar un mural que estar en veritat en un estudi. I arribarà el temps de l'estudi. <laughs> bueno, la veritat és que en parlar de, de murals, l'art urbà eh, fonamental de eh, Gandia en aquesta iniciativa fantàstica que anar creixent ja té identitat pròpia i va més ese ser pis art project eh, que estàs ahí eh, com a responsable està donant moltes satisfaccions a aquesta iniciativa. Sí, la veritat que, que va ser un projecte que va costar una mica A arrancar porque siempre está el estigma ese del, del muralista, del grafitero, tal de, de atacar la que... pared. Que, exacte, exacte. Va costar molt, però en aquest procés de set anys, la veritat que ha donat moltes satisfaccions i és un, està creant-se un projecte molt bonic. Sí, jo no sé quants hi ha ja de murals, però hi ha un fum, estan en la pàgina web eh, i n'hi ha com un recorregut de, dels murals que formen part del Serpís Urban Art Project. Sí, exacte, i a més hem, els hem enllaçat, enllaçat en els del projecte Paredes, en el del Pisaví, per, a, per a realment que no es quede sols el Serpís el que hem volgut és potenciar l'art urbà a Gandia i que qualsevol altre projecte que també sigui un projecte que estigui apoyat per la gent. I, i els veïns i veïnes estan encantats. Jo no sé si ja n'hi haurà cua per a, que estan oferint murals i parets. Sí, exacte, exacte. També el diré que ha baixat molt el nivell de murals, però també perquè després del, del Covid i tot hem passat un, situacions difícils, la gent, doncs no era tampoc just de que de que tots els mesos ferem un mural, saps? És, és, és més important ajudar a la gent. Uh -huh. En, conforme hem pogut tornar a, fer coses, s'han pues, tornat a fer. Adaptar-se al context que, que tenim. Bueno, ara anem a entrar en una altra part d'aquest caos, d'aquesta batalla dels cegos, però fem una parada. Podríem dir, que representa la primera dona empoderada de la història de la humanitat. Sí, exacte, exacte. Este, este obra, en veritat, molts la recordaran, similar a la creació de, de, de Adán, però realment el que he volgut fer és donar-li importància a la primera dona empoderada, la primera dona rebel, que va ser Lilith. Lilith va ser la primera dona d'Adam, que molta gent en veritat no ho sap, eh, en la mitologia sumèria, i Lilith va ser la primera dona que es va revelar al poder de, de Déu. No va voler estar baix el jugo de, de l'home i la van tirar del paradís. Per això després Déu, en la, ja en la Bíblia es diu que va crear a Eva d'una costella d'Adan per a poder tindre-la mm, nugada a l'home lligada ben lligada, però bé, bueno, així tenim, que així li fa la peineta de Sant Iclar, bé, bueno, me'n però ahí te quedas. Sí, ¿no? exacte, exacte, és com el símbol referent de rebeldia. Fantàstic. Bé, bueno, anem a estar en aquest període de eh, la batalla dels cegos, que estem comentant que l'artista té que tindre els peus en terra, el cap molt ben amoblat, per a no de perdre's entre aquests egos, atrapat a la seva pròpia pell, en un món que no entén, busca la seva escapada en la penombra que el porta a una falsa glòria. Estem en pleno caos, en plena batalla, no? Sí, exacte, exacte. Així és la part més fosca d'aquesta de, de, de batalla d'egos de i eh, és com... És molt bonic, és molt bonic també poder reconèixer que, que, que es pot lluitar contra aquest ego, i, però uf, és una cosa molt fosca, és una cosa molt fosca quan aplegues a casa i en veritat sols estàs recolzat dels likes que tens al, al teu Facebook, Instagram i tal, i, a, i aplegues a casa, estàs sol. No, no és una cosa que digues, ah, que guai, sóc el millor, m'acabé de fer un mural de 300 metres quadrats i, i li encanta a la gent, ja, però plegues a casa i què? no. Molt, molt trist. Exacte, exacte. Entonces, no hi ha, no hi ha que, que, que aquest amor per els, ego, ai, per els likes, per intentar agradar a tots. Al final, el que has que fer és, quan tu aplegues a casa, estar content en el, en el, en el mural que tu has fet i, i siguiente i continuar disfrutant bueno, anem a aprofundir en aquesta idea, en aquesta batalla dels egos en aquesta part veiem aquesta frase també teua en la batalla de egos, el món és el camp de batalla i l'art és la victòria efímera he dit eh, frases teues perquè això eh, són sí, creacions sí. teues sí, exacte i el diré que lo de la victòria efímera és que és així en, el, en un món que avança tan a pressa tan, en el moment que tu pares la gent s'oblida de tu en el muralisme, per exemple, tu en el moment que digues que no a tres murs, ja no vas a tornar a tindre murs per almenys en un parell d'anys. És una cosa... Prenen notes o agafen com un mirar. Sí, no, no, perquè realment és com aquells que ixes del circuit. Cert, tu tens que estar en tot moment en, en primera línia de, del camp de batalla. Si no, és... Eh, la gent s'oblida de tu. Hi ha tants, tants muralistes que, con que conec de, de fa deu anys que realment ara ningú sap on estan. Per què? Perquè han, de han deixat de, de pintar, igual han tingut un procés com el que tinc jo, he tingut jo creant esta, esta exposició, d'aixa batalla de l'ego, han volgut parar i realment ara ningú sap on estan. També no, no és molt, molt just. Eh, continuem, estem a punt de, de veure la llum en aquesta exposició, en l'últim tram, però primer, no sé si aquestes tres creacions eh, reflecteixen la teva passió per per el mar. Sí, exacte. Aquesta, aquest tres ja és com a que intentes buscar la llum. Jo em recolze molt en el, en el mar. El que em coneix sap que m'agrada molt bussejar, que m'agrada molt quan estic un poc més estressat anar-me'n al mar eh, és la cosa que, que comença a donar-me un poc d'aquesta llibertat. Ah, eh, clar, eh, tu tens la mare un tir de pedret a casa, tu eres de la fa vius a Gandia. Eh, no, mos passa a molts, no? Que encara que no anem, el fet de saber que està ahí ens aporta algo curiós. Sí, exacte, exacte. I una cosa que, que, que valore molt, nosaltres no, no ho fem quasi, però jo vaig molt a Itàlia i la gent en Itàlia inclús en hivern va a la mar encara que siga a passar el matí, sentadet al costat del mar, i és una cosa que he après d'ells i és una cosa que em dona molta, molta pau. Eh, Noves energies. Eh, bueno, has dit, vas molt a Itàlia, el tema de l'art, eh, hem comentat, el dona moltes satisfaccions, eh, t'has venejat molt, això és obligat per a un artista per a nutrir-se i a replegar? Sí, la veritat que, que està molt bé, està molt bé rodar perquè eixir del... del d'on vius tu. El fa conèixer altra gent, obrir-te la ment, eh, és, és, una cosa que, que t'enriqueix molt. Jo, per exemple, a Itàlia he fet molts bons amics, jo ara mateix em vaig a Itàlia, tinc casa, em puc quedar allí el temps que vulgui, eh, són per a mi com a germans. Fantàstic. Anem ja a veure, a trobar la, la veritat. El teu narcisisme es veïs, la meva llum no és el teu espí. En aquesta frase s'introduixes en aquesta recta final de l'exposició. Sí, exacte. A, a, així és on ja em dóna més compte de, de, de tota aquesta falsa veritat i on és el meu autorretrat i en, com a, a de, vale, no, no sóc jo, ja és un rebuig a mi mateixa. a, a, a mí mantéis no a, a ese ego de, de, sí. de artista cuando eh, vas a decir que tú prácticamente has pintado desde desde siempre pero eh, desde hace desde aguas que ya ja de manera más profesional has dit, sí o... no no que vas a comenzar a hacer un mes en serio mes en serio profe, de manera más profesional podríamos decir que sobre 2015 eh... no ahora No, en 2014, que vaig fer la primera expo a Pintures Mondúber, una xicoteta sala que tenia allà. La República Argentina. Exacte, exacte. Fantàstic, allà està Luis i Javi. Javi, exacte, molts sí, grans. És, molt és recosant també molt el, la creació, a més de tot el, el tema eh, dels patiners que també porten. Allí és un, és un punt de, de molta, molta activitat. Clar, clar, Javi i Lluís són un referent dins de l'art urbà, sí. diguem, a tota la comunitat perquè Monten festivals per no munten ells, sinó serveixen, ajuden... Eh. Jo recordo quan començàvem a fer coses, inclús abans de, de crear amb Toni Espinar i altres companyes el grafite a Cheste, eh, Javi s'han regalat pintura per a fer coses... Per... Eh, Javi i Lluís són persones molt, molt, bones que, que ens han ajudat molt a poder créixer. S'ha sí, l'art. I només va quedar el record d'haver deixat escapar una falsa felicitat. Exacte. O claret. Exacte, exacte. Ahí ja és quan ja trenque. Ja trenque tot, però això també un poc com el tòxic lover. No, no és es que em referisca a un amor tòxic, sinó al teu amor prop, eh, tòxic a tu mateixa, a aquesta no realitat. Ah, la veritat és que fa molt, eh, lo de la no, no realitat. Eh, continuem avançant ja s'aporta aquesta tendresa, tranquil·litat, per a deixar a l'espectador, al públic que ve, sí. que acabi relaxant no? Clar, exactament, este ja és l'últim, ja, ja d'un poc més de foscor, i ja veus un poc com la xica que ja ha plorat, que, que tal, que ja, ja comença a eixir d'aquest mal Plorant, plorant, t'ho traus tot i després ja te se queda la tranquil·litat absoluta i és esta última recta final. Clar, exacte, aquí ja, ja és com ja t'has lliberat, el lliber és quan ja estàs nu davant del món, ja aquí ja és totalment... ja comença eh, a trobar-te. Així és, aquesta tendresa que ens porta també a l'última pintura, a l'última creació, que és la tranquil·litat absoluta al 100% és, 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 es transmet. Aquesta tranquil·litat, super... era l'objectiu. Sí, sí, exacte, així ja és l'objectiu, ja és la teva tranquil·litat, estar tranquil, estar meditant, estar a un parc, amb la natura, aquí ja és el, el cúmul, el final de, de tot. Bueno, eh, tu t'has quedat tranquil fent aquesta exposició, instal·lant-la, recordem, fins al 16 de juny es pot visitar, eh, estàs satisfet d'aquesta exposició etèreo. Per cert, etèreo eh, també està relacionat amb tota la idea que estaves exposant. No? Exacte, exacte. Et va costar trobar aquest concepte, aquesta paraula? Eh, va, va costar un poc. Però, en veritat, Eterio sempre és com algo que és bonic, però que és que es desfà en un moment, sí. Saps? Entonces, eixa batalla és és algo bonic per a tu, però no, Des... una falsa felicitat. bueno, pues, Eloi Àngel, moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer. Recordem, eh, Etéreo és el nom eh, que engloba aquesta exposició de les pintures que acabem de veure d'Eloi Eloi Àngel fins al 16 de juny. Es pot visitar així en la sala Collalas de, de Gandia. Però volem acabar amb una reflexió. Amb hem estat escoltant i llegint algunes frases, reflexions que fas, però el públic, si vostè, si vosaltres veniu, acabareu eh, en, en una reflexió final i precisament volem acabar el programa eh, amb aquesta reflexió en la veu del propi autor, Eloi Àngels. Així és que volem acabar amb aquesta reflexió, t'agraïm la visita guiada, un plaer i seguim en contacte. No? Sí, moltes gràcies. Fins la pròxima. Eh, espere que sí, espere que sí. Agafe un, temps ara de descans, però hi haurà més. Perfecte. Bueno, pues Eloi Àngel, gràcies i acabem amb aquesta reflexió que posa el punt final a aquesta exposició. Fama o integritat, què és més important? Diners o felicitat, què és més valuós? Èxit o fracàs, què és més destructiu? Si mires als altres a la recerca de plenitud, mai no aconseguiràs l'autèntica plenitud. Si la teua felicitat depèn de possessions, mai no estaràs feliç amb tu mateix. Contenta't amb el que tens, gaudeix-te que les coses són com són. Quan comprens que no hi falta res, el món sencer et pertany. Skoda Horro Import Vehículos eléctricos Modelos ENIA y ENIA Coupé, Nueva gama de vehículos Sub, Kamik, Karo Kikodiak, Turismos Fabia, Scala, Octavia y Superb Skoda al completo Más de 120 vehículos de ocasión con garantía Daswell Auto Chapa Pintura y Mecánica Multimarca Atendemos todas las compañías de seguro Skoda Horro Import Frente Dulcesol Coda Jorro Importa patrocinate el magazín Diario de Telesafor.